conceptes que definirien el meu doctorat, crec que el primer, sens dubte, és aprenentatge, crec que el segon seria creativitat i la tercera és frustració, perquè els experiments quasi mai surten bé. El primer seria l'impacte, i llavors la resiliència com aquesta habilitat de venir un dia al laboratori, fallar i tornar el dia següent i tornar-ho a intentar amb més ganes. I finalment també diria la curiositat. Jo diria que la meva tesi en 3 conceptes seria, per una banda, desestigmatitzant, o sigui, d'alguna manera és una forma d'assenyalar una malaltia, una realitat molt prevalent com és l'addicció, que és transgressora o revolucionària en el sentit que l'eina de treball és com el que històricament s'ha criminalitzat, no? Que són els psicodèlics, en aquest cas, com la meva teràpia. I com a tercera, jo diria que és urgent i que és necessari, perquè ara mateix no hi ha com tractaments aprovats per l'addicció a la cocaïna, que és el meu model concret. Que és la via d'entrada al món acadèmic i també té altres utilitats una mica més abstractes però igualment rellevants. És una manera de contribuir a fer avançar la ciència i és una manera, sobretot per mi, de contribuir a que la universitat funcioni, de ser una peça de la universitat. Llavors, el doctorat no només serveix per tancar-se dins un laboratori i fer experiments, sinó que és un entrenament pel dia a dia de demà. Per exemple, nosaltres estem aprenent a resoldre problemes molt complexes, també ens ajuda a qüestionar-nos tot una mica més i alhora estem intentant empènyer una mica més els límits del que es sap dins del nostre camp d'investigació. Jo crec que fer un doctorat serveix per moltes coses, però d'alguna manera per mi és bàsicament una forma d'autoconeixement. O sigui, és una feina molt versàtil que implica des d'estar actualitzat en el teu camp de recerca fins a fer experiments, desglossar els resultats, discutir-los, no? I per tant, jo crec que és una forma d'acabar assolint un criticisme, una autonomia i una forma de pensament crític científic sòlid. Sí. La millor anècdota del meu doctorat és una que mai m'hagués imaginat que viuria i és que aquest curs vaig ser l'encarregada de fer el discurs d'inauguració del curs acadèmic del Sistema Universitari Català i, a més, de fer-ho aquest any, que és el 575 aniversari de la Universitat de Barcelona. Pues no sé si és la millor anècdota del meu doctorat, però una anècdota bastant divertida va ser que al principi, quan estava començant, em van explicar a fer un protocol i la primera vegada que el feia sola havia de comptar la quantitat de cèl·lules que hi havia a la placa. Quan havia acabat de fer tot el protocol, vaig agafar les cèl·lules per comptar i no tenia ni una cèl·lula. Aleshores, tot el que havia estat fent durant tot el dia no em va valdre per a res. Concretament, viatjar a Oulu, al nord de Finlàndia, va ser molt interessant, ja que era l'època del sol de mitjanit. En aquesta època el sol no es posa mai i pots estar fent activitats durant la nit, però que en veritat és de dia. Després del doctorat, a mi m'agradaria poder-me quedar a la universitat per poder-li tornar tot el que m'ha donat durant aquests anys, però si no fos possible, el que estic segura és que el doctorat haurà contribuït a que sigui una millor professional en qualsevol àmbit. Doncs després del doctorat pensava fer un postdoc, ja que volia seguir segurament a la vida acadèmica i potser acabar sent un investigador principal, però últimament m'he decantat per fer les opcions de la indústria farmacèutica i optar a altres posicions d'aquestes indústries en el que tenir un doctorat és valorat. Després del doctorat, no ho sé, la primera idea que tinc és fer un postdoc i seguir investigant, perquè la ciència m'agrada molt, però he descobert que també m'agrada molt explicar la ciència a tot el món. Aleshores em plantejo també seguir fent divulgació científica d'alguna manera. Sí recomanaria fer un doctorat, però només si realment tens ganes d'aprendre i tens bastanta passió pel que estàs fent. Vaja, al meu punt de vista és una molt bona oportunitat i no et mentiré, el camí no és fàcil i té els seus entrebancs. Però el fet de saber que estàs fent una cosa pràcticament única en el món i que pot acabar millorant tant la vida com la salut de les altres persones fa que tot valgui la pena. A la pregunta de si recomanaria fer un doctorat, la resposta curta és sí, 100%. És un camí molt bonic, en el que aprens moltes coses noves, et rodeges de gent que li agrada també molt la ciència. Mira, jo més que recomanar un doctorat, recomanaria un projecte i un equip que et motivin, perquè al final és un camí molt llarg i val la pena tenir com un compromís també emocional, no?
I d'altra banda, començar-lo si tens un finançament garantit, perquè és cert que ens estem formant, però que també és una feina, que són moltes hores i que hi ha moltes responsabilitats. I lluitar-ho molt, però és un camí que val molt la pena seguir perquè aprens moltíssim, et rodeges de gent a la que també li agrada molt la ciència i això sempre és molt gratificant i aprens coses de tu que no sabies que podies fer.